Que no toqui la tapa! No em destorbeu, no em destorbeu! Ajuda! Estem atrapats! Ajuda! Estem atrapats com a rates! Tranquil, picot del dimoni, calma't, que ens enfonsarem! No puc respirar! Que em falta l'aire! Em faràs enfadar! Em falla l'alè, no vull nedar! Mama! Calma't! Petó! Oh, no! Quina pudor que fa! Ui, escombraries! M'hi jugo la pell i què et trec, escombraries! No m'havia sentit mai! La ciutat! És preciosa! Ara només cal trobar Chanticleer. Serà com buscar una agulla en un paller.